La crisi sanitària ha desbordat el treball dels bancs d'aliments i ha fet més visibles que mai les cues de la fam. Per a fer més àgil esta tasca, a Castelló de la Plana han posat en marxa una aplicació que reparteix els aliments a través dels mòbils, amb codis que les famílies vulnerables poden canviar als supermercats. La solidaritat circula ara a través d'estos codis. Puedes fer de forma digital una selecció àmplia de tot el catàleg de productes del supermercat. Una donació virtual que el Banc d'Aliments farà arribar als més vulnerables. Recibirà aquestes targetes carregades en 50 euros. Que podran adquirir en el mateix supermercat un ventall més ampli de productes. Productes frescos, a carn, a peix, a frutes, a verdures, a congelats. ¿Me pondrías medio conejo? Donacions més senzilles per als col·laboradors. Facilites a la gent un altre consum. No tienes que llenar el carro, llevarlo allí. Que podran a més seguir la traçabilitat dels productes. Seria un tiquet i seria un codi de donació en el qual podria fer un seguiment de la seva aportació. Encara que els principals objectius són reduir la logística dels bancs d'aliments i eliminar les cues de la fam. Amb la crisi sanitària, les ONG han arribat a repartir en un dia el que fins ara repartien en un mes. 15 i 16 expedients diaris al Banc d'Aliments. O sigui, vol dir que això s'està desmadrant. L'app es prova estos dies en este supermercat i després s'implantarà en altres ciutats.